Hola! Analitzarem els punts clau de l'impost de successions i donacions a Catalunya per al període 2025-2026. L'ISD grava l'increment patrimonial gratuït, ja sigui per una herència després d'una defunció o per una donació en vida. La planificació és vital. Pot suposar la diferència entre pagar un 34% d'impostos o gaudir de bonificacions del 99%. La clau és el parentiu. El grup 1 i 2 tenen els màxims beneficis, mentre que els amics o cosins llunyans paguen el màxim. Destaquen les reduccions per l'habitatge habitual, que arriba al 95%, i per la transmissió d'empreses familiars. Les tarifes són progressives, però compta amb el coeficient multiplicador si ja tens un patrimoni elevat. Els cònjuges i fills menors estan gairebé exempts amb una bonificació directa de la quota del 99%. Novetat important, germans i nebots tindran un alleujament del 25% al 2026 i del 50% al 2027. Estratègicament, els diners són ideals per donar en vida, mentre que els immobles solen ser millors per herència per estalviar IRPF. Recorda els terminis, 6 mesos per a successions i només un mes per a les donacions davant de notari. En conclusió, la forma importa i la passivitat penalitza. L'anticipació és el millor camí per a l'estalvi fiscal. Esperem que aquesta guia t'hagi estat útil. Per a més detalls, consulta amb el teu assessor legal. Fins aviat!